Són ara mateix les 11 del matí. Tornem a encetar un dia més el magazín informatiu L'Ebre al dia, avui que és dimarts 30 d'abril. Un Ebre al dia, com saben, renovat i que inclou noves seccions de les que habitualment s'oferien en este programa. Avui tenim molts de continguts, uns continguts que començarem en l'entrevista. Si ens volen acompanyar, comencem ara mateix L'Ebre al dia. Com us dèiem, tot preparat ja per a començar l'entrevista, i és que avui dimarts se presenta a la sala Vernissatge de GURB, al costat de Vic, el nou programa Colors on Tour, la primera sèrie de televisió que es fa a Catalunya dedicada al món LGTBIQ+, una coproducció de Canal Terres de l'Ebre, de la xarxa i de l'associació OK Productions. Roger Font, ben tornat, moltes gràcies. Gràcies sempre, és un goig poder tornar a Canal T. I nosaltres parlar amb tu, Roger Font, avui el convidem en condició de president de l'associació OK Productions per parlar d'este nou programa. Arriba el moment de veure, Roger, la feina que heu fet durant uns quants mesos, durant 4-5 mesos, per tota Catalunya, la recerca d'històries personals, podem dir, no? de gent que forma part del col·lectiu. Com ha anat este itinerari per Catalunya? Doncs molt intens, però molt divertit. I, a més, crec que quan la gent el vegi després amb el resultat final a casa, podrà valorar que realment és un programa que aporta molt a la societat i que podrà contribuir a millorar-la i a fer entendre moltíssimes qüestions relacionades amb el col·lectiu. Han estat 4 mesos de rodatge, però la feina prèvia d'aquest programa, i jo crec que el més difícil segurament ha estat buscar aquestes històries i convèncer les persones a prestar-se a explicar d'una forma molt explícita i exposar-se també mediàticament a explicar pràcticament la seva vida i la seva realitat de LGTBI en funció de la zona que han visitat. El primer programa es podrà veure a Canal Terres de l'Ebre i a tota la resta de televisors de la xarxa dissabte a partir de les 10 de la nit. Expliquem-nos quins són o qui és el protagonista del primer capítol i què més podem veure. Sense fer spoiler, per això. No faré molt d'espoiler, però sí és cert que la gent pot ja, des de primera hora d'aquest matí, entrar a la plataforma La Xarxa Més per consultar una promoció que explica tot el recorregut que farem per Catalunya, fent un tastet molt breu d'alguns dels 12 protagonistes d'aquestes històries. La d'aquest cap de setmana, del dia 4, és la Victòria Monique, la Barbie Calva, més coneguda com Barbie Calva, és una noia trans de Lleida. Ha estat una de les impulsores del moviment trans a Lleida, també una de les organitzadores d'una de les primeres festes LGTBI d'una discoteca en un context rural com és les rodalies de Lleida, i serà la protagonista d'aquest primer capítol, on la gent jo crec que s'ho passarà bé, perquè són 27 minuts amb una concentració d'informació molt, molt important, però també amb molta diversió. La Mega Pubilla i jo fem un tàndem molt divertit, en el que doncs ella fa com la tieta de Catalunya, però també la meva tieta, i és molt divertit perquè a poc a poc li vaig ensenyant com són les noves realitats de LGTBI, i partim de la base que ella era una vedet del Molino dels anys 80, amb un discurs molt anclat en aquella època, i les coses han canviat molt, o almenys hi ha molta més visibilitat de la que hi havia en aquella època, que no és que n'hi hagués poca, però les coses han canviat, i per tant el que faig és ensenyar-li tot aquest recorregut per Catalunya pintant històries amb colors, per això Colors on Tour. La Mega Pubilla, tu mateix, també tot l'equip de Canal Terres de l'Ebre, en esta furgoneta, una furgoneta que no sé si ja s'ha hagut de fer famosa a molts d'estos pobles, amb els ròtols de Colors on Tour, quina sensació tenia la gent? Què és el que us deia quan arribava a algun poble la furgoneta de Colors on Tour? En dues ocasions, si era una empresa de pintura, que això ens ha passat, perquè clar, la furgoneta fica Colors on Tour i no fica absolutament res més. A part, tampoc hi ha associada explícitament la bandera LGTBI, perquè hi ha molts colors i amb un panetone de colors molt diferents, i per tant la gent... Però si veies l'interior de la furgoneta, sí que es veia... Sí, llavors era més explícit perquè hi havia plomes, hi havia maletes, i per tant la gent intuïa alguna cosa. A més, si ens veien baixar la meva pulla i a mi vestits pel programa, ja la gent hi acabava d'associar que era aquesta furgoneta, però sí que ens ha passat en dues ocasions això, que la furgoneta l'han associat a una empresa de pintura. Expliquem-nos quina és la història o les històries de vida de les moltes que heu conegut que possiblement m'està impactat, podem dir.
Doncs n'hi ha hagut moltíssimes, però de fet totes han tingut alguna cosa especial a cada programa, però n'hi ha una que m'ha sorprès moltíssim, que jo crec que és com l'essència del que és el programa Colors on Tour, que té la intenció de donar visibilitat a referents perquè a molta gent li han faltat. I hi ha un testimoni dins del programa, l'Hugo Marlo, que és un cantant trans, un noi trans cantant, futbolista, que ha fet també molt pels drets LGTBI amb l'edat prematura que té, perquè té 19 anys, és un noi molt jove i ha muntat una associació LGTBI a Viladrau. El seu testimoni explicant-me com va ser la seva infància trans, on ell no se sentia identificat, no sabia exactament què li passava, no tenia cap referent, els únics referents que veia eren grans televisions, amb programes de televisió, on probablement les persones trans s'han tractat o s'ha ficat el focus a una qüestió més artística, associant-ho a imatges que ell no se sentia identificat. I em sorprèn molt una de les coses que explica el programa, que és que no sabia el que li passava ni qui era ni si realment tenia sentit estar en aquesta vida, tal i com ell se sentia. I no és fins que ell marxa de Viladrau i comença a conèixer altres persones que es troben en una situació similar que entén el que li passa. Jo crec que és un dels testimonis que més m'ha colpit, perquè justament és el que necessitem, donar visibilitat a referents i a referents trans en espais de divulgació que tenen impacte mediàtic. Les televisions és molt important que tinguin aquest altaveu i aquest programa crec que ho farà possible amb molts dels protagonistes. Dius que l'objectiu principal és donar visibilitat a les problemàtiques del col·lectiu en general, no només trans, sinó de tot el col·lectiu LGTBIQ+, al món rural. Per què al món rural? És que canvia molt la situació del món rural al món més urbanita? Absolutament sí, perquè si ens fixem en ciutats com Barcelona, és una de les ciutats més diverses, però també on hi ha més denúncies d'odi i discriminació contra el col·lectiu, perquè hi ha molta més visibilitat, hi ha moltes més realitats i hi ha també moltes més eines per a fer front a la LGTBI-fòbia i a aquests discursos d'odi. En canvi, al món rural existeixen, però estan invisibilitzats, no hi ha referents, i jo sempre fico l'exemple de la necessitat de tindre referents propers. Un panader gay, una carnicera lesbiana, algú del poble amb què les persones LGTBI se sentin identificades i no es qüestionin per la seva identitat ni ningú del seu entorn les pugui qüestionar. I el programa busca donar visibilitat a quines realitats han tingut aquestes persones, aquests 12 protagonistes al poble on han viscut, que han hagut de fer per sentir-se ells, elles o elles mateixos, i quin recorregut han fet en base a l'entorn que han tingut, també família, amics, amigues, l'entorn laboral, com això ha contribuït o ha afectat a la seva realitat. Això ho expliquem al programa perquè és superimportant. És que, a més, el món rural no té referents LGTBI. Normalment, quan els tenim o quan s'han vist en televisió, són de l'àrea metropolitana, també perquè va associat a que allí hi ha molta més població i, evidentment, és més fàcil donar visibilitat a referents. I jo crec que és un dels punts claus d'aquest programa, que contribuirem a explicar històries que mai s'han explicat i que, a més, tenen una perspectiva molt diferent, que és la rural. No és el mateix que una noia lesbiana, que una persona trans faci un trànsit en un CAP, en un poble, on probablement els metges o tinguin o no tinguin la informació necessària per a fer la derivació a les unitats de trànsit que hi ha preparades, o que probablement l'època en la que han viscut no existia ni tan sols una unitat de trànsit o no hi havia informació al seu voltant. I és una mica el que expliquem, per una banda, i també per l'altra, com reacciona l'entorn en base a la identitat d'una persona, partint de que tenim una societat cis-heteronormativa que crec que és el que hem de canviar per entendre la diversitat i tindre una mentalitat ben diferent. Hi ha més tabús o més prejudicis dintre del món rural? En funció del poble, perquè una de les coses que ens ha sorprès és que pensàvem que hi hauria com un denominador comú a tots els llocs que visitàvem i amb tots els protagonistes, ens ha passat tot el contrari. Hi ha pobles que ens han sorprès de lo diversos i lo poc estigmatitzat que està el col·lectiu i la llibertat amb el que viuen en aquell municipi. Ens passa en el cas de les Terres de Ponent, on la realitat és ben diferent a si anem a la Catalunya central, sobretot a la comarca d'Osona, i crec que hi ha municipis on hi ha i per tabú hi ha llocs on és absolutament al contrari, on hi ha molta més llibertat i fins i tot es viu amb més tranquil·litat que a Barcelona, i fins i tot gent de Barcelona que acaba escollint marxar de la ciutat per pressió, perquè al final és on més exposada estàs, i tria municipis rurals per anar a viure. Ara continuem parlant del programa. No obstant, també aprofitant que estàs aquí, volia parlar-te. Fa uns pocs dies, fa una setmana encara no, vau presentar
el cartell i un avanç de la programació del Pride d'enguany a Roquetes. Un Pride, Roger, que s'està fent gran, eh? S'està fent molt gran. Molt gran, diria. No ens pensàvem, sincerament, arribar al que hem arribat en aquesta tercera edició quan analitzàvem el cartell hores abans de presentar-lo. Dic, on estem després de 3 anys? Clar, és que començo d'una festa que... Només són 3 anys. Sí, sí. Això jo crec que tocaria, si ens emmirallem en altres festivals, a partir dels 5 o fins i tot dels 10 anys. I estem parlant que en 3 anys han fet un recorregut brutal i l'han fet perquè la gent ens l'ha demanat que el fem. És a dir, al final nosaltres responem a les necessitats o a la resposta de la gent que ha vingut al festival aquestes dues primeres edicions, però també al suport institucional i del món privat de les Terres de l'Ebre, que ens ha donat suport, Generalitat, Fundació La Caixa, més d'una 30ena d'empreses, els mitjans de comunicació, entre els quals Canal T i La Xarxa, que han donat suport i costat en aquest festival, que ha fet que cresqui d'aquesta manera i que també tingui aquest reconeixement social a les Terres de l'Ebre i fora de les Terres de l'Ebre. Una cosa que ens ha sorprès és que hagi traspassat fronteres. No entenem com ha pogut arribar a Saragossa, a Madrid, a València... Bueno, a València tenim part d'artistes que venen dels països catalans i, per tant, és fàcil entendre que allí hagi pogut arribar, però fins i tot Dracs de Canàries, que ens han preguntat per vindre a actuar al festival. I dius, com ha arribat l'Unicorns Pride a Canàries, si és un festival LGTBI rural de Catalunya? És una de les coses que ens agrada i ara el que hem de fer és intentar cuidar-ho i no morir d'èxit, intentar mantenir aquesta estructura. Per enguany, aquesta estructura no es manté perquè hi ha més carrosses, hi ha més comparses, hi ha més activitats, hi ha més de tot. Sí, de fet, portem uns caps de cartell a nivell nacional i internacional, en el cas de la Sharon, que ha estat a Drag Race a nivell mundial i a Drag Race també a Espanya, on va ser guanyadora, a Sofia Coll, que ha estat a Eufòria i al Benidorm Fest, a Lugo Marlo, que és protagonista del Colors on Tour, ha estat a Eufòria, a Got Talent, a La Voz. Per tant, portem artistes de molt de renom, a l'Àlex Martín, que ha estat també a Ràdio Televisió Espanyola amb Eurovisió, copresentant algunes de les gales importants d'aquest festival. Portem a gent de primer nivell del col·lectiu que són del món rural de Catalunya i que probablement molta gent no coneix i per tant és important que també els donem visibilitat, acompanyades de més de 30 artistes que venen de la resta de Catalunya i de València, del món rural, amb disciplines artístiques, amb artistes que són o tenen una qualitat brutal, però que per estar en un entorn rural han tingut molt difícil desenvolupar la seva disciplina artística, principalment perquè no hi ha espai d'oci nocturn on puguin anar a cantar, a fer un show drag, a ballar, a portar una obra de teatre, i nosaltres això ho recollim al festival i el que volem és que sigui un aparador per tots aquests artistes, també entitats que s'han tornat boges demanant-nos, encara aquesta setmana ens estan demanant, no hi cap res més dins el pati, però ens estan demanant més entitats de participar i ser presents. Enguany no serà possible, l'any que ve analitzarem quina infraestructura tècnica necessitem, perquè també l'Ajuntament de Roquetes té els serveis tècnics que té municipals i nosaltres també tenim els que tenim, que no deixem de ser una entitat sense ànim de lucre i arribem on podem, no? I llavors l'any que ve sí que estem estudiant ja l'impacte que ha tingut el festival enguany, abans que es faci, per veure com l'any que ve ho recollirem i intentarem donar cabuda tot plegat. La cita serà al juny, el 8 de juny, ja en parlarem més endavant. El que sí que volia comentar-te és que entre el programa del Colors en Tour, preparant també el Pride, a més estàs al Consell d'Assessor de la Generalitat, és a dir, que et veiem molt poc per aquí, i ara, a més, s'ha iniciat el procés de selecció de vocalies al Consejo de Participació LGTBI Estatal en el marc del Pacte de l'Estat contra la LGBTI-fòbia que se preveu que aprovi el Consell de Ministres. Us agradaria, com a associació, formar-ne part? Absolutament sí. De fet, ens hem presentat en aquesta obertura, en aquesta selecció d'entitats LGTBI, perquè considerem que tenim una influència molt important en el món rural. I, a més, aquest organisme vinculat al Ministeri d'Igualtat i Feminismes és el que ha fet possible la llei trans amb la contribució d'entitats de tota Espanya que han fet que tinguem una llei trans estatal que preservi els drets de les persones trans i LGTBI, que han estat molt invisibilitzades els darrers anys. I per tant pensem que podem aportar molt des d'aquesta perspectiva. Hem presentat un projecte amb el recull de tot l'impacte que ha tingut no només l'Unicorns Pride, sinó tota la resta de coses que fem a l'associació que tenen relació amb la promoció de la igualtat, de la diversitat sexoafectiva i de la identitat de gènere. I pensem que això ha d'anar associat a que el Ministeri ens escolti, en aquest sentit, puguem formar part d'aquest
d'aquest organisme, que és imprescindible i és molt important que existeixi perquè és l'única manera que tenim d'arribar a les administracions més grans i que escoltin les realitats també més petites o no minoritàries, perquè si sumem tot l'entorn rural d'Espanya segurament veurem que hi ha una gran majoria social al darrere, però que malauradament doncs, per tal com està configurada Espanya, a nivell rural doncs els municipis estan molt separats i és complicat d'anar d'un poble a un altre, però existeixen aquestes realitats i també se'ls ha de donar veu i visibilitat. Tornem a estar mirant la recta final de l'entrevista, tornem a parlar del programa dissabte a Canal Terres de l'Ebre. També es podrà veure a totes les televisions locals de Catalunya adherides a la xarxa, com dèiem, en streaming a la web de Canal Terres de l'Ebre, per Smart TV, amb l'app mòbil, a la plataforma Xarxa Més. També es podran recuperar tant a la web de Canal Terres de l'Ebre com al de la xarxa. Per tant, escolta, totes les vies de comunicació possibles. Absolutament, i a les xarxes socials anirà ple les pròximes setmanes. Aquest dissabte, per cert, estem a Punto BCN, que és un dels bars LGTBI per excel·lència a Barcelona, on presentarem també el programa en directe. Una hora abans farem fotocall i a l'hora de la retransmissió estirem la meva pubilla i jo acompanyant a la gent que vulgui vindre al bar. I deixem que faci un agraïment especial a l'equip que ha fet possible aquest programa, tant com de Canal T com de la xarxa amb qui hem treballat amb Judit Porta, però la Simona, l'Enric, el Miqui, l'Eduard, també el Lluís González, que ha estat un dels documentadors del guió d'aquest programa, que han fet possible un programa que sense aquesta configuració d'equip i sense la voluntat i la predisposició que han tingut hagués sigut impossible, perquè era tot un repte i al final l'hem tirat endavant. Avui es presenta aquest programa en societat en un acte especial a GURB, al costat de Vic, i dissabte vostès ja podran veure el primer dels episodis, el primer capítol, aquí, a Canal Terres de l'Ebre, a partir de les 10 de la nit. Roger Font, president de l'associació OK Productions, enhorabona per totes aquestes iniciatives, enhorabona pel Colors on Tour, i bé, esperem veure't pront una altra vegada a les pantalles. Moltes gràcies, Josep, que vagi molt bé. Una abraçada. Nosaltres ara fem una petita aturada, en tornar continuem amb la programació a Canal Terres de l'Ebre. Després de l'entrevista i de la pausa publicitària, continuem l'Ebre al dia. Ara ja amb la informació de la jornada, una informació que comença per la política, com no pot ser d'altra manera, i que ens porta directament al cor del Delta de l'Ebre, on Enlairem del Tebre reclama la nova comarca del Delta de l'Ebre. De cara a les properes eleccions al Parlament, la formació de l'alcalde Lluís Soler, que governa a l'Ajuntament de Deltebre, ha presentat un decàleg de greuges i problemàtiques que afecten la zona del Delta i que reivindicaran davant del nou executiu català. La protecció del delta i del cabal del riu ocupen les primeres posicions, però també reclamem una nova comissaria dels Mossos d'Esquadra, un transport públic de qualitat, més atenció sanitària i un millor sistema de transport públic. A la vegada, defensen que el Delta de l'Ebre hauria d'esdevenir una nova comarca a Catalunya per les singularitats que representa com a territori i que pugui donar millor atenció i serveis als veïns de les poblacions deltaiques. Tenim encara molts de greuges que assolir, molts d'objectius que assolir pel fet de la inacció tant social com política que ha hagut els últims anys en aquest territori. És bàsic que el Delta tingui la seva comarca, tingui el seu punt neuràlgic en la seva capitalitat per seguir governant des d'un punt de reivindicació territorial com entenem el nostre territori i així seguir progressant. Seguim al Baix Ebre, però anem cap a la capital de la comarca, cap a Tortosa, on ja està tot a punt per a començar una nova edició de la Fira Expo Ebre. De fet, més de 200 expositors seran presents des de demà mateix i fins al dia 5 a la 78a edició d'Expo Ebre, una edició que se centrarà en els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 i que enguany inclourà per primera vegada el Fòrum Econòmic de les Terres de l'Ebre. Serà concretament el dia 2 de maig i tractarà temes com la ciberseguretat, l'economia verda o la responsabilitat social a l'empresa, entre altres. La inauguració de la fira anirà a càrrec
del rector de la UNED, en Ricardo Mairal Usón, amb motiu del 50è aniversari d'aquest centre a Tortosa. Finalment, l'espai Tast and Fashion inclourà una programació d'actuacions musicals amb el concert de Pepet i Marieta l'1 de maig a les 9 de la nit, el concert dels Inhumanos el divendres 3 de maig a les 9 i mitja i el concert de Cloenda amb el grup tortosí Elma a les 8 del vespre. El que han volgut és convidar a la màxima autoritat d'esta universitat, al rector, per a que sigui, per tant, la persona convidada per a donar el tret de sortida a Expo Ebre 2024, perquè també la universitat és una peça clau a nivell educatiu i perquè també sabeu que els objectius ODS tenen o donen molta importància precisament a l'educació. I l'horari serà com tots els anys, les 10:30 fins les 2 pel matí i per la tarda les 4:30 fins a les 9. A les 9 encara que es tancarà el recinte del Pavelló Firà, la part exterior, la part d'activitats del Tast and Fashion quedarà obert aproximadament fins a les 12, excepte l'últim dia, el dia 5, que es tancarà a les 10. Val. És una fira, com comentava l'alcalde, que enguany se centrarà en els ODS de l'Agenda 2030 i que es promouran de manera més especial a través del fòrum econòmic que tindrà lloc dins del marc de la fira. I anem ara cap al Montsià. Un grup de veïns de la Ràpita s'han concentrat recentment davant de l'Ajuntament reclamant la construcció d'un gimnàs municipal. Després de recollir prop de 900 signatures i no estar d'acord amb la proposta de l'Ajuntament, estos veïns van decidir convocar tothom que estigués interessat a una concentració per fer evident el seu descontentament i explicar les raons per les que creuen que és necessari un gimnàs municipal a la Ràpita, com tenen, per altra banda, altres poblacions veïnes. Josep Arreig, veïna impulsora de la reclamació, considera un dret de l'estat del benestar la pràctica de l'esport. Arreig va anunciar noves accions, com pot ser l'enviament d'un informe a la Diputació de Tarragona o participar activament en els propers plens municipals perquè la seva reclamació de construir un gimnàs municipal acabi sent una realitat. No demanem que no pagui res, clar que no, però és que les quotes municipals se sap de sobres que són molt més barates que no pas d'un gimnàs privat. I el que demanem és quotes reduïdes per a la gent que està en l'atur, la gent jubilada, les famílies nombroses. No, acabarem d'enviar aquest escrit a la síndica. També tenim previst d'anar algun dia al ple, entre uns quants, i doncs, bueno, pressionar a veure si podem aconseguir-ho. I avui és dimarts, per tant, toquen esports, i com sempre l'encarregada d'explicar-nos l'actualitat esportiva aquí, a casa nostra, no és altra que la nostra companya Blanca Querol. Blanca, quan tu vulguis. Bones, Josep. Pues avui parlarem de Sant Jaume d'Enveja perquè va tindre moltíssima activitat esportiva este cap de setmana i és que va ser la seu de la segona edició del Field Dance Festival. Després de l'èxit de l'any passat, l'esdeveniment ha incorporat novetats com el vermut musical, un dinar de germanor i el bingo musical com a preludi de les actuacions. Enguany hi ha participat més d'un centenar d'alumnes des dels 3 i fins als 80 anys que han mostrat les diferents disciplines que practiquen dintre l'escola. A més, s'ha aprofitat el festival per a formalitzar el conveni amb l'Ajuntament de Sant Jaume perquè es converteixi en una de les seus de l'escola i que des de Field Dance Entertainment puguin estrenar els musicals a aquest municipi veí. L'Ajuntament de Sant Jaume s'ha formalitzat un conveni entre l'entitat, entre Field Dance i l'Ajuntament, que en aquest cas pues Sant Jaume no serà la seu, una de les primeres seus de Field Dance i Field Dance Entertainment, que serà on s'estrenaran els propers musicals de Field Dance Entertainment. I ho han pogut fer aquí i realitzar aquí este segon any i la veritat és que ha tingut molt d'èxit, no ens esperem tant d'èxit i està funcionant molt bé, la veritat. I l'important és això, el que sempre dic, obrir-nos, donar-nos a conèixer i torno a dir, és el primer acte de, espero, de molts en companyia de Field Dance i l'Ajuntament de Sant Jaume. I també a Sant Jaume més de 330 gimnastes han participat aquest cap de setmana en el primer trofeu mixte Lo Passador de gimnàstica rítmica que ha organitzat el Club Rítmic a Sant Jaume. El trofeu ha comptat amb la presència de gimnastes en la categoria des d'escolar fins a categoria base i absolut. A més, també hi han participat 3 gimnastes del Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat, entrenades per l'exgimnasta Natàlia García, així com algunes de les promeses del Club Rítmic a Tortosa, com Carla
Borràs, Àfrica Ruiz, Ainhoa Mateos o Abril Vidal. Amb este trofeu, el Club Rítmica Sant Jaume tanca un mes d'abril ple d'esdeveniments amb la celebració de dues fases de Copa Catalana els dies 7 i 14 d'abril, la tercera fase de la Lliga Territorial el 20 d'abril i aquest primer trofeu. La primera vegada que organitzem un trofeu era un repte d'organització. La veritat que estem molt contents com a club perquè hem aconseguit una altíssima participació, 336 gimnastes de tots els nivells, des d'escolar fins a absolut. Destacar que ha vingut el club del CAR i és el centre de rendiment i la veritat que s'ha vist un nivellet molt, molt guapet i estem molt il·lusionades perquè hem preparat el primer trofeu i veure que la gent ha respost i veure que s'ha omplit de gimnastes des d'un nivell escolar fins a un base absolut, pues, hi ha anat tot molt bé, estem molt contents. Doncs, bueno, estava una mica nerviosa, però també va bé sortir en competicions per començar a agafar experiència per la temporada i al final ho he acabat disfrutant, ha estat bé. I fins aquí l'actualitat esportiva d'aquí, de les Terres de l'Ebre. Blanca, moltíssimes gràcies. Fins la propera. Fins la propera, Josep. Nosaltres continuem ja amb l'actualitat de casa nostra. Anem a donar pas ja a la nostra taula de tertulians. Avui ja comencem a presentar-los. Ens acompanyen aquí als platós de Canal Terres de l'Ebre el senyor Joan Josep Grau. Josep Joan Grau, és economista. Josep, benvingut, moltes gràcies. I també el senyor Francesc Sancho, metge. Senyor Sancho, benvingut també, moltes gràcies. Hola, bon dia. També tenim a la nostra taula el company Dani Camacho. Dani, bon dia. Bon dia. Aquí, mira, comencem per tu, Dani, aquí demanem ja que, continuant, no?, prenent el pols de l'actualitat de la jornada, ens digues una mica quins són ara mateix els titulars més destacats que podem veure tant a les portades com als digitals. Bé, comencem pels digitals, com sempre, per casa nostra, a l'ebredigital.cat. A hores d'ara destaquen alguns successos, com per exemple este ferit greu, un jove de 20 anys a Tortosa, apunyalat en una baralla, i també a Amposta la Guàrdia Civil ha localitzat un taller mecànic clandestí. D'altres notícies en l'àmbit polític, Junts pel Baix Ebre lamenta que Esquerra prioritza els interessos de partit als de la comarca, han assegurat. També, pel que fa a Imagina Ràdio, també destaquen este taller mecànic clandestí que s'ha trobat a Amposta. I també podem llegir que l'autoescola Montessori i Acide han presentat el primer vehicle adaptat de pràctiques a les Terres de l'Ebre, un benefici per a totes les persones amb mobilitat reduïda. Pel que fa al samarilebre.cat, podem llegir una entrevista a Sònia Rupérez, regidora de festes, que diu que la fira és un element viu i que ara toca, nova tecnologia, però també sostenibilitat i conscienciació. També podem llegir que la Cambra de Comerç estarà present a Expo Ebre amb l'espai Digital Talent. Anem ja a les portades d'avui. Comencem per La Vanguardia, amb estos titulars que va deixar ahir el president del govern, Pedro Sánchez, després de l'anunci. Comencem per La Vanguardia, com diem, amb este titular. Sánchez alega que es queda per regenerar la política. El periódico també tria la paraula regeneració de Sánchez, que diu que no convenç ni els socis ni el PP. Pel que fa al diari Ara, Sánchez crida a la regeneració sense concretar mesures. I el diari de Tarragona es pregunta si va valdre la pena. També destaca des d'esta portada que diu que la SEPTA està en perill d'extinció. Un informe alerta que la patronal tarragonina és inviable en no poder pagar un deute de 583.000 euros. Continuem amb diaris amb portades de Madrid, com sempre El País. Sánchez no dimitís i busca un pacte per a la regeneració democràtica. L'ABC apunta que Sánchez apunta a jutges i periodistes després de fingir, diu, que anava a dimitir. I aquí acabem, no sé si s'han fixat, la paraula regeneració, que surt gairebé en totes les portades. Molt bé, i després farem, o fer-m'ho ara també, una mica de repàs a les xarxes, els tuits, el més destacat que s'ha pogut veure en les últimes hores. Sí, dues publicacions ràpides. Sabem que ahir va ploure bastant, va hi haurà un episodi important de pluja, sobretot al centre i al nord del país. I, per tant, veiem aquesta publicació de 3CAT que diu que el cabal del riu Llobregat se va disparar ahir. Diu que ahir la nit triplicava el cabal de l'Ebre al seu pas per Tortosa. Per tant, una situació bastant poc usual que el Llobregat porti el triple d'aigua que l'Ebre. I també acabem amb una publicació de Xavier Tomàs, també referent a la intervenció de Pedro Sánchez. Ja sabem, Xavier Tomàs és un politòleg que analitza tota la campanya i també, sobretot, tota l'estratègia de xarxes. I aquí se fa alguna pregunta. Xavier Tomàs diu que si Sánchez és víctima, tal com lo volen
lo volem fer. Diu, d'aquesta estratègia, com fa des de 10 anys, diu que lo lògic seria treballar al seu costat, tant a nivell del partit com de Moncloa, d'una estratègia d'humanització, tal com passa en altres països com França o Regne Unit, on podem veure els presidents amb una estratègia d'humanització. És a dir, per exemple, que el podríem veure cuinant una paella en diumenges, per exemple, cosa que aquí no passa. I també se pregunta sobre l'impacte de les eleccions catalanes. Diu que la clau està, i ara què? Diu, quina agenda pública serà a partir d'ara, quin grau de participació tindrà a la campanya de Salvador Illa. Dani Cabacho, moltes gràcies. I justament me quedo en este últim tuit perquè és el primer tema que volia posar avui damunt de la taula, el senyor Grau, el senyor Sancho. Després de l'anunci que vostès van poder veure ahir, suposo que ja el coneixen el seu contingut, continuen el càrrec, però la pregunta que us faig és com pensen que esta mesura de prendre's un temps de descans i després de fer l'anunci pot influir o pot incidir a la campanya catalana, senyor Grau? Bueno, a la campanya depèn, però sí que pot incidir en la vida política en general. A veure, aquí a Espanya s'ha muntat un sistema al redor de Madrid, on hi ha pues, uns diaris digitals que publiquen qualsevol bestiesa, uns altres que ho reprodueixen perquè estan justificats perquè abans ho ha publicat un altre, els partits i els jutges de... orgànics, diríem, no? Vinculats al partit. I això és una cosa destructiva per a la democràcia. Els cops d'estat postmoderns se fan controlant els mitjans de comunicació i la justícia. És el cas de Trump. A Trump li va fallar el Tribunal Suprem i li va fallar el vicepresident, però era un cop d'estat. I aquí a Espanya han muntat una estructura de cop d'estat permanent. Llavors, això fa inviable la democràcia. Tard o d'hora petarà per algun lloc. I s'ha de plantar cara i s'ha de parar. A Madrid estan convençuts de que Madrid és Espanya dins d'Espanya. És Espanya al quadrat. Però si mires les enquestes de valoració de la gent d'unes comunitats autònomes per les altres, la gent valora més els catalans que els madrilenys. Au, sorpresa. Valora lleugerament més els catalans que els andalusos. No és que traguéssim matrícula d'honor, però potser un 6,5 sí que el traiem. En canvi, els de Madrid suspenen. No és tota aquesta pretensió o tot aquest muntatge per fer l'Ayuso president. L'Ayuso perdrà si es presenta a unes eleccions, perquè no representa Espanya. Representa un nucli que està muntat a Madrid, els descendents de l'antic sindicat del crimen que es va fer per tombar Felipe González, i algú ha de parar això. I jo penso que a Catalunya també li convé que això es pare. Per tant, agafant les paraules del senyor Grau, entenc, senyor Sancho, que potser el gest de Pedro Sánchez era necessari, però que indubtablement pot tindre uns efectes des de la campanya. Que tindrà efectes a la campanya és evident. Hi ha una cosa que és molt evident, la presència de Pedro Sánchez en aquests moments a la campanya catalana serà central. L'altra cosa és que això sigui útil pel que deia Josep, no? És a dir, a veure, aquí tendim a fixar-nos en el moment, perquè és veritat que actualment tot està muntat perquè tot vagi molt ràpid i el moment, tan emocional com racional, sigui molt potent. És a dir, és molt potent. Si es quedarà o no es quedarà, tenia tot el país pendent d'ell. I la paraula regeneració és inclús una paraula bonica, no? Però detrás hi ha que analitzar el que hi ha, i això no és un moment, sinó que portem una gran part dels últims anys de la nostra història on les contradiccions de l'Estat afloren en confrontacions polítiques molt importants, des del procés a Catalunya fins a la confrontació que hi ha a Madrid, perquè detrás sí que hi ha una idea de quin ha de ser l'Estat i qui controla aquest Estat. Jo estic d'acord amb Josep, aquí des de fa molt temps hi ha un cop d'Estat o un cop de força per a controlar l'Estat que s'està expressant en el control de la judicatura. M'ha agradat molt la idea que dona de jutges orgànics, és una idea gramsciana en respecte a lo de l'intel·lectual orgànic. Resulta que el jutge acaba sent orgànic. I això és la negació de la democràcia. És a dir, que la justícia sigui orgànica i estigui al servei d'un determinat partit o del control de l'Estat en lloc d'una justícia justa i imparcial,
és realment terrible perquè això impedeix la democràcia. I tots hem vist, és dir, quan se parla d'utilització de la judicatura, hem vist com els jutges han utilitzat. Només cal pensar en una cosa que és molt senzilla. És possible que la gent que es vagi a manifestar en unes manifestacions pacífiques, el que era la revolució dels somriures, en la que pots estar d'acord o no, però que un manifestant acabi podent ser acusat de terrorisme, dir, realment, això és la negació de la protesta i, per tant, la negació de la democràcia. Aquest és el problema. I això, concentrar-ho en un sol moment, pot ser molt vistós, però no sé si és útil. No sé si realment això configura un moment de ruptura per a regenerar l'Estat, perquè detrás la força d'aquest cop d'Estat és molt, molt potent i no sé si les forces polítiques en les que es tenen d'enfrontar són suficients, pensa el tipus de govern que estem en coalició i damunt en divisions internes. Per tant, una situació molt complexa. El senyor Grau parlava d'un cop d'Estat permanent, no? Jo diria, i possiblement també sigui un dels punts en què ens podem fixar, que este permanent vol dir, Dani Camacho, bueno, és que ens podem remuntar als atemptats de l'11M, perquè els atemptats als trens, hasta el dia de les eleccions i fins i tot després, molts de mitjans de comunicació van estar defensant que havia sigut ETA i no havia sigut l'Islam. Però és que, a més, tot el que s'ha dit de Podemos, el cas de Mònica Oltra, que ahir comentàvem, el cas de Xavier Trias, que se li va inventar uns suposats comptes corrents fora del país, Sandro Rossell, l'operació Pegasus... És a dir, estem contínuament des de ja fa molts anys. Sí, de fet, no sé si va poder ser l'entrevista que va oferir Pedro Sánchez a la Televisió Espanyola en prime time, després de l'informatiu, però ell va centrar gairebé tota l'entrevista en les fake news, la desinformació, que és un dels mals de la nostra societat, que tenim actualment molts de pseudomitjans, o no sé com qualificar-los, que jo crec que estan portant en això, justament són ells qui van arrastrant a l'extrema dreta, i per això l'extrema dreta cada cop va pujant més, perquè la desinformació va guanyant terreny, per tant, ens creiem coses que no són veritat i acaba passant tot això. I jo crec que si algú ens serveix aquests 5 dies, que poden agradar o no poden agradar, però és que ens interessen també en veure aquest mal. Però d'aquí a l'assalt del Capitoli va un pas, eh? Sí, però a veure, no és que anéssim cap a l'assalt del Capitoli, anem cap a una democràcia liberal tipus Polònia, Hongria. Aquest és l'objectiu d'este cop d'estat permanent. D'acord? Jo fa... El diumenge dinant amb uns amics, parlàvem d'això, jo vaig expressar l'opinió que, al meu parer, Sánchez proposaria un pla de regeneració, un pacte de regeneració democràtica a tots els partits. No ho ha fet tan formal, perquè ahir a l'entrevista va argumentar que si hagués fet això semblaria que ja ho tenia tot preparat i, per tant, una proposta d'aquest tipus no tocava. Però, bàsicament, farà això. I des del meu punt de vista, per exemple, això de que manos limpias i tota aquesta gent pugui anar al jutjat i denunciar qui vulgui i com li dona la gana, això no passa a la resta d'Europa. Hi ha una sèrie de normes a Espanya que s'han fet perquè quan som progressistes som més progressistes que ningú i quan som reaccionaris també som més reaccionaris que ningú. I ens vam passar i vam aprovar moltes normes d'una apertura que no calia obrir tant, perquè per aquella apertura entren coses que no són massa desitjables. Jo penso que tot això s'ha de canviar. Penso que s'ha de canviar el Senat. Penso que si volen estabilitzar Espanya s'ha d'anar cap a un sistema federal obertament. És a dir, que moltes coses que fins ara no s'acabaven de decidir a fer-les, el que està dient Pedro Sánchez és, ara m'atreviré, ja veurem si és veritat, però d'alguna manera el que diu és, no podem continuar com estàvem, ara hem de plantar cara. En tot cas, el federalisme asimètric, feia anys que ho defensava algú del partit de Pedro Sánchez. Jo penso que s'està dibuixant una cosa. Hi ha moments que jo tinc la sensació que tots sabem el que passa i ningú ho acaba d'explicar, però tots ho sabem el que passa. Això, quan diem el cop d'estat permanent, no estem dient ni més ni menys que el atado y bien atado, que arriba un moment que entra en crisi, perquè és evident que una democràcia bàsicament és dinàmica, mentre que la voluntat d'un estat detrás de l'atado és petrificar els poders i que aquests poders només puguin estar al servei d'unes determinades classes socials o poders econòmics i polítics molt enquistats. Quan tu vols moure això, resulta que es comences a moure situacions, interessos i cadires
que no voldrien que es mogués. I a partir d'aquí se genera la reacció. No? Jo estic d'acord amb Josep que aquí fem coses que són molt... Inclús ara, vull dir, quan jo sento regeneració penso, ei, cuidao, que davant tindrem una força molt, molt potent, que saben molt bé el que volen, i nosaltres moltes vegades, o les forces democràtiques, precisament perquè són dinàmiques, i perquè vull dir, acabem fent propostes de... Què vol dir regeneració? Controlar la llibertat d'expressió? Ei, cuidao, que això que avui controlarem determinats fake news, però demà, si tenen prou força, ho aprofitaran per a controlar-te precisament el que no són fake news i el que seria una reivindicació democràtica, per tant. Per tant, aquestes situacions són molt complexes, a més llarg plaç del que sembla, i cal jugar-les políticament buscant forces per enfrontar-se, forces, no buscant moments. I el problema que jo veig en aquests moments és el mateix que li ve al procés de dir, escolta, si és igual que tingués o que tingués raó o no, és dir, la raó no serà el que imposarà el futur polític. El que imposarà el futur polític és la força que tingués per a que la teua raó sigui reconeguda o que els altres, sense raó o en raó, t'imposen la seva visió política. I, evidentment, en raó o sense raó, uns a la presó, els altres a l'exili, i l'Estat utilitzant totes les armes que fan. Cuidau en una regeneració que hem de saber molt bé el que fem, que és el que hi ha. I jo estic convençut de que sí, de que realment, el atado y bien atado, hi ha un moment que entra en crisi, però que no sé si tenim prou força per a reformar l'Estat. I aquí és la gran clau. Tindrem la força o no? Tindrem la intel·ligència o no? Serem capaços de fer un front o no? Jo diria que la força la tenim. Ara, tindrem la sabidoria o, com diu Unamuno, que di a Levantino, se os puede la estética. Sí, claro. És a dir, molt de folclore, molt de gesticulació, moltes frases rimbombants, però poca... Claro, però fixa't, tenim la... Inclús l'exemple d'Unamuno m'ha servit moltes vegades. És a dir, li tenim una admiració per part dels demòcrates i el considerem un tio molt intel·ligent i que feia diagnòstics molt precisos. Però ens oblidem de la seva història personal, com és capaç d'equivocar-se en un moment determinat, a quina situació o en quin bando té que estar en un moment determinat. I ell mateix ho lamenta, però realment això implica la complexitat política de la situació a Espanya que no ve d'aquí. Ei, i quan dius l'11M, dius, ei, recorda el 23F, que allí hi ha gran part de les forces que s'enfronten avui i de les idees que s'enfronten avui, el 23F ja estaven. I cada un va estar al bando que va estar, però en molts de matisos. I aquí hi ha molts de retrets que ens fem entre nosaltres, de les forces democràtiques. És que Sánchez estava en el 155. Sí, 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 sí. Però cuidao, és necessari que estigui en aquesta banda, perquè si no, aquí sí que no hi ha ni regeneració ni possibilitats. Per tant, una cosa és el sentiment que et produeix en un moment determinat i l'altra és el cap que tenim de tindre per a com configurar una força política suficient per a aquesta regeneració sigui possible, i l'altra és la sabidoria que diu Josep de què és el que hem de regenerar. Però cuidao, per què cuidao? Perquè hem fet lleis obrint la participació i acaba entrant manos límpies, no? Espanya té 10 vegades més lleis que Alemanya. Per exemple. Sé que podríem estar parlant de política, no dels 10 minuts que ens queden, molt temps més, però donat que avui tenim un economista a la nostra tertúlia i donat que demà és 1 de maig, m'agradaria també parlar d'alguns aspectes econòmics i amb unes dades molt concretes que ara us ho donaré. I és que aquest matí escoltava a la ràdio que, a propòsit de l'1 de maig, unes dades que deien que a les Terres de l'Ebre un 45,5 dels contractes encara a dia d'avui són temporals, quan la mitjana dels contractes temporals a Catalunya és d'un 17%. I no sé si dintre d'aquesta temporalitat, Dani, la gent jove, per exemple, deu ser la que més ho deu patir. Sí, la veritat és que sí, en els darrers anys ho patim molt, no? En amics que parles, la temporalitat. Tot i que jo crec que amb la reforma laboral que es va aprovar, la temporalitat crec que ha anat baixant, no? I cada cop se fan més contractes fixos. No sé, li sorprenen les dades? No. És una mica, suposo, també fruit de la preponderància econòmica dels sectors econòmics que aquí tenim. Sí, a veure, quan jo estudiava a les Terres de l'Ebre, la diferència en el nivell de vida de les Terres de l'Ebre i de Catalunya no es devia a que sector per sector fossin menys productius, sinó que la composició de l'economia d'aquí estava feta per sectors que eren menys productius. Teníem la mateixa productivitat que el resto de Catalunya, però estàvem centrats en activitats poc productives. Després, també, jo en aquella època vaig dissenyar una espècie de pla de desenvolupament de les Terres de l'Ebre, però em vaig trobar que
les classes dirigents d'aquí no estaven interessades en això. En aquell moment hi havia la corrupció i aquestes coses que interessaven més. El món funciona així. El problema, per exemple, això que dic de la composició, per exemple, el turisme, queda molt bé a la premsa, desenvoluparem el turisme, però les províncies que s'especialitzen en turisme tenen la renta per càpita més baixa que les altres. Hi ha un estudi econòmic que ho demostra. Per exemple, Mallorca fa anys era una de les regions més riques d'Espanya en renta per càpita. Avui, Lleida té una renta per càpita superior a les Balears. Per què? Perquè les Balears s'han centrat en el turisme. I el turisme són camareros i kelis i tot això. I sí, però no és un sector de nivell tecnològic. Llavors, nosaltres que tenim turisme, tenim agricultura, que els pagesos tenen un nivell de vida més baix que els obrers en aquests moments. Tenim tot això. No hem apostat per un desenvolupament econòmic consistent. Perdó, no... Bueno, són coses del directe, això. És que no me n'havia recordat. Alguna vegada. No hem tingut... No hem seguit una estratègia de desenvolupament coherent. Per exemple, ara sentia les notícies que faran un fòrum sobre les Terres de l'Ebre. Fa 30 anys que haurien d'estar fent aquest fòrum, tots els anys. És un bon pas, però pot ser que l'haguéssim pogut fer abans. Una mica tard, no? Sí, no, té raó, és dir, s'està fent ara. Jo recordo iniciatives com l'Institut de Desenvolupament de les Terres de l'Ebre, que en teoria tenia que fer certs diagnòstics sobre aquest tema, i portem molts anys, porta tants anys com des de l'Avinguda de Tarradellas. I, sin embargo, aquest intent d'analitzar a fondo quina és la dinàmica econòmica que tenia que prendre les Terres de l'Ebre, la idea d'industrialització, la idea de modernització, ha estat damunt la taula, però ha xocat també en la pròpia realitat de les Terres de l'Ebre, perquè, cuidao, no és casual que sigui així. És a dir, a veure, jo he sigut alcalde, jo estic d'acord amb el que diu Josep sobre el tema del turisme, ho he dit mil vegades, el turisme crea una certa riquesa, però la distribuïs molt malament, la deixa en poques mans, i moltes vegades el tipus de treball que crea és un treball, doncs, això, temporal, no cal ni discutir-ho, és a dir, el turisme és molt temporal, no? El tipus de cultiu de l'arròs també és temporal. És a dir, tenim d'industrialitzar les Terres de l'Ebre o no? Tothom te diu que sí. Després, a l'hora concreta de la industrialització, ei, les resistències socials i polítiques són enormes. És a dir, la mica de fum blanc que surt del Catalunya Sud genera moltes crítiques. A partir d'aquí, cuidao, perquè això tornem a estar a lo d'abans. És a dir, ha de haure la idea, hem de ser conscients del que fem, i ha de haure la voluntat política de transformació. Ei, les forces polítiques necessàries per transformar-ho, i l'acceptació social. I aquí, a Terres de l'Ebre, jo penso que estem en una situació molt enquistada des de fa molt temps, que la pròpia identitat que era necessària a vegades mos frena en respecte a quines iniciatives podem prendre. I certes reivindicacions portades al màxim com tot dogmatisme ho paralitzen tot. I un dia jo penso que hauríem de fer un foro d'estos i analitzar molt a fons tota l'evolució, perquè diagnòstics sobre Terres de l'Ebre ja n'hi ha no d'ara, sinó de fa molts anys. Inclús Josep tenia estudis sobre el Delta que van estar damunt la taula i van generar molta polèmica en el seu moment i que podien ser molt útils, però que es van arraconar perquè políticament i socialment no interessaven. Recordo totes les publicacions de la col·lecció de Caixa Catalunya, les publicacions magnífiques, estem parlant dels anys 80 aproximadament, on se repassava tota aquesta actualitat i que justament el que vostè deia, ja des de l'època, si voleu, del CITE, del Consell Comarcal de les Terres de l'Ebre, hi ha tots els dos estudis, però en un moment determinat, com vostè comentava, van quedar aturats. Un últim apunt econòmic, ens queden dos minuts, per tant serà un minut per cap. Si, Dani Camacho, ens recuperes la portada del diari de Tarragona. Sí, molt sincerament, este apartat de baix del diari de Tarragona, que titulen que la SEPTA està en perill d'extinció, asseguren que un informe alerta que la patronal tarragonina és inviable en no poder pagar un deute de 583.000 euros. Una institució, una patronal, que va ser creada l'any 77, se dedicava, com vostès saben, bàsicament a cursos de formació, i ara mateix no pot pagar, té un deute de 583.000 euros, pel que sembla, perquè no ha pogut ser capaç de justificar segons quines subvencions. Jo els vaig conèixer, vaig tractar-los i vaig assistir a actes d'ells, i ells van fer un parell d'estudis per al Consell de les Terres de l'Ebre. Per exemple, van fer un model de simulació de l'economia de les Terres de l'Ebre,
que surt el llibre del Baix Ebre, que l'expliquem en un capítol del llibre del Baix Ebre, que el va fer Fontella, que era un catedràtic d'economia a Suïssa, un dels millors especialistes del món en simulació. Aquesta institució ha sigut útil i ha fet moltes coses útils, però són institucions que tenen uns ingressos precaris, que viuen una vida una mica precària perquè viuen d'ajudes, subvencions, contractes d'estudis i coses d'aquestes, i no és estrany que tard o d'hora tinguem problemes econòmics. El del Baix Ebre, el volum del Baix Ebre era de color verd i el del Montseny de color blau. Correcte? Sí. Senyor Sancho. No, desconec molt el tema, no? Però la meva sensació és aquella que hi ha determinades situacions on les economies són precàries perquè es depèn molt de no tindre ingressos propis i de subvencions i de tot un entramat administratiu que és difícil de gestionar. I ho dic intuïtivament, perquè si digués que conec el tema enganyaria la gent. No el conec. Nosaltres, més informació tampoc la que porta el Diari de Tarragona, tampoc la disposem. En tot cas, sí que sembla que aquesta entitat, la Confederació d'Empresaris de la província de Tarragona, passa per uns moments econòmics una mica delicats. I aquí arribem ja al final de la tertúlia del dia d'avui. Moltíssimes gràcies als nostres convidats. Avui ens han acompanyat el senyor Josep Grau, el senyor Francesc Sancho i el company Dani Camacho. Els tres, moltíssimes gràcies. Bon dia. Bon dia. I a tots vostès només em resta recordar-los que tornarem demà, ja ho saben, a la mateixa hora, amb nous continguts aquí, a l'Ebre al dia.